Tomàs Gil i Membrado, músic. Pel conjunt de la seva trajectòria com a instrumentista, compositor en diversos camps i director musical. La composició de més de 1.300 sardanes en fa un dels autors més prolífics de la història de la música de cobla. Manuel Pérez Bonfill, escriptor i professor de llengua i literatura. Per la qualitat de la seva obra i també per la significada tasca docent que ha dut a terme durant 4 dècades. El seu mestratge i la trajectòria cultural i cívica són de referència a les Terres de l'Ebre. Bé, és un premi per a mi, però a la vegada el comparteixo. Jo he tingut sempre, i Manel Lulla, que està allà al costat, ho sap, que ho dic, sempre he tingut dos sorts, deixant de banda les coses personals i particulars i íntimes. He tingut dos sorts, que he tingut alguns bons mestres i molts bons alumnes. I en aquest sentit, comparteixo el que hagi pogut fer jo amb els mestres que ja no hi són i els alumnes que ja no són alumnes, que ja són professors. Jo estic content perquè és no solament un reconeixement a la meva tasca, sinó també un reconeixement a tot el territori. El territori vull dir les Terres de l'Ebre. Les Terres de l'Ebre, que en certa manera històricament, darrerament, durant molts anys, han sigut com l'ase dels cops, nuclears, la degradació ambiental, calamitats, incendis, etc, etc. Voldria, i que se senten catalanes, voldria que Catalunya sentís també a les Terres de l'Ebre i fes per la seva industrialització i per aconseguir que la seva economia anés endavant. Manolo, a l'institut va tindre una gran quantitat d'alumnes que van a dependre molt d'ell. Ell era un professor molt especial. Quan ens parlava de lingüística en aquells anys 70, ens parlava de Himsliu, de Martinet, de Chomsky, de Saussure. Quan ens parlava de literatura, ens parlava de literatura, ens contava coses, ens animava sempre a investigar, a la recerca, a l'estudi, a fer monografies, a fer estudis, a treballar. I era un home que tenia una gran passió pel teatre. Dissortadament encara no era una assignatura consolidada al teatre, ho havia de fer-ho a les hores de l'esbarjo i fora d'hora. I ell va estrenar obres extraordinàries. Me sembla que Teatre de carrer de Brossa es va estrenar a l'institut, però les obres íntegres, no adaptacions, no obres adaptades per a joves, les obres, diguem-ne, canòniques, tal com. I allí es va fer, per exemple, La desaparició de Bendy, de Benet i Jornet. Allí es va fer Cook's My Lord, de Josep Maria Muñoz i Pujol. Allí es va fer El somni d'una nit d'estiu, de Shakespeare, amb la traducció de Josep Maria de Sagarra. I eren unes obres de teatre extraordinàries. Este era un gran home de teatre i era un gran professor i un home que recordava els seus professors. Jo l'he sentit parlar en afecte, en simpatia, en cordialitat de la figura de mossèn Manyà. Mossèn Manyà era un savi canonge de Gandesa que havia estat de professor a l'institut i els hi havia inculcat molt d'amor al treball, a l'estudi, a la llengua,
a les coses ben fetes, a la bonesa, a la bondat, no sé, meravelles. I ell va ser un professor que me'l prenia molt en sèrio, que treballava molt, que ho feia molt bé, i per altra banda és escriptor d'una obra notabilíssima, sobretot en prosa. És autor d'uns llibres extraordinaris i uns llibres d'una gran vàlua literària. Llavors és un goig. I aquesta medalla jo penso que és una medalla col·lectiva, que me la donen a tots, mos toca a tots, als seus mestres, als seus alumnes, a l'Institut de Batxillerat de Tortosa, on este home va treballar pràcticament tota la seva vida, als seus paisans, als seus veïns, als seus amics. Jo veig aquesta medalla com una medalla col·lectiva. Secessió. La relació de persones i entitats de les Terres de l'Ebre que han rebut la Creu de Sant Jordi és, des d'ara, una mica més gran. A personalitats com Federico Mayor Zaragoza, exdirector general de la UNESCO, entitats com la Plataforma en Defensa de l'Ebre o institucions com l'Observatori de l'Ebre, aquest mes s'hi ha sumat l'arxiver, historiador i poeta tortosí Jesús Massip. Ell mateix relata com va rebre la notícia. Pues de la manera més estranya. Jo venia de Barcelona, fórem uns fills, i estava al tren. I al tren me telefona una secretària, suposo, i em diu: el conseller vol parlar amb vostè. I jo dic: home, estic al tren, i el tren no és un bon lloc. I si diu, és igual, ah, pues és igual, vostè mateix. I clar, pues ja, això fa que et tallen una mica, perquè entre que la gent parla, quedava el tren ple, entre que si entres amb tu el perds la veu, bueno, es va posar el conseller en seguida. I clar, és el que jo ja sabia de què anava. El que em va dir, doncs, si jo estava, acceptava. I vaig dir: home, no és, és cert que la gent, quan arribem a la meva edat, no els fem massa extrems. Quan ets jove, queda més bonic, queda més pròxim. Però hi ha un avantatge: quan som vells ho agraïm més. Massip té un especial record per a Gerard Vergés, creu de Sant Jordi del 97, i de qui se'n commemora l'any de la seva desaparició. I qui m'he de recordar? De Gerard, l'amic de l'ànima, que també el tenia. I clar, és un record una mica trist, però és un record viu. I és precisament des de l'acte d'homenatge que fa uns dies se li va fer a Vergés a Barcelona que diferents personalitats i institucions van voler felicitar Jesús Massip pel seu guardó. Absolutament merescut, i he de felicitar a Jesús, però també he de felicitar a la Generalitat i al govern de la Generalitat d'haver tingut aquesta iniciativa. Per tant, és un dia de moltes hores d'hora bona. A més, hem tingut la sort aquí de tenir, doncs, justament a una de les filles de la persona que avui hem pogut honorar de les Terres de l'Ebre, doncs recitant a Vergés. També és una expressió de la continuïtat, també és una expressió de la diversitat de registres, sobretot de la continuïtat en el nostre país. Amb la Creu de Sant Jordi, el govern ha volgut reconèixer la dedicació de Jesús Massip a la cultura des dels anys més difícils, ja que considera que ha sabut projectar al conjunt de Catalunya la singularitat cultural de les Terres de l'Ebre. En destaca la seva tasca com a director de l'Arxiu Històric de Tortosa i de l'Escola d'Arts de la mateixa ciutat. He estat en dos mons de cultura. Per una banda, aquesta cultura més amagada, que és l'arxiu, i que el vaig trobar completament descol·locat. Vaig haver de començar per posar en ordre tot allò que dona molta feina, i la vaig fer gust, perquè per això la vaig acceptar.
en certa manera, vocacionalment jo he sigut més escriptor que arxiver, però la vida m'ha obligat a ser més arxiver que escriptor, perquè les coses, si les acceptes o no les acceptes, i si les acceptes les has de fer. I tenia moltes dificultats, no us ho nego, moltes, per a mi moltes més dificultats que la poesia. El que passa que el temps no necessitava per a això, llavors vol dir que la meva obra d'escriptor s'ha vist disminuïda per la meva obra d'investigador, forçosament. Jesús Massip, juntament amb Gerard Vergés, van crear la revista literària Gèminis, l'obra de la qual se sent més satisfet. Jo el que voldria és fer, ja que he parlat de Vergés, el que m'agradaria és parlar també de Gèminis, perquè la nostra obra, la que en definitiva ens ha portat fins aquí, és Gèminis. Una cosa que va començar simplement com a dos nois joves que volien espaiar la seva capacitat d'escriure, que és el que diem, que tenien la il·lusió de que escrivin, i que ara aquesta il·lusió era un moment en què no la perds, però ja saps que és una cosa que és molt més calmada. En aquell moment tenia tota la vitalitat, este fet. I després, el que ha passat és que al publicar-se el facsímil de Gèminis, han vingut els reconeixements i, per tant, la valoració nostra del que havíem fet, també. Perquè, de fet, no ho valoràvem, però nosaltres ho fèiem com un joc, això. I llavors, esta acceptació de que la teua obra literària, en general, poètica en particular, però literària en general, ha sigut no reconeguda, coneguda. Ha sigut coneguda per culpa de Gèminis, estava bastant feliç. Jo tinc la satisfacció de que a Índice de Madrid es publiqués un article parlant de Gèminis en aquells moments, perquè això dura 9 anys, del 52 al 61, 43 números, em sembla, aproximadament, que es publiqués una editorial que es titulava Cincareta. Volia dir que diem les coses que havíem de dir com creiem que les havíem de dir, passés el que passés, cosa pròpia de la joventut. Al costat de grans figures de l'escena del país, com Mercè Sampietro, Emma Vilarasau o Joan Pera, al costat d'autors i creadors com Lluís Pasqual, de representants de la medicina com el doctor Vilardell o de l'àmbit literari com la gent Anna Solepont, al costat de les persones que més han contribuït al país en els seus respectius camps, dilluns Jesús Massip va rebre la distinció del govern català. El poeta i arxiver de Tortosa va rebre de mans del president de la Generalitat la Creu de Sant Jordi, un reconeixement que posa de manifest la seva trajectòria. Per haver projectat al conjunt del país la singularitat cultural de les Terres de l'Ebre, cal destacar-ne la tasca de director de l'Arxiu Històric i de l'Escola d'Arts Aplicades i Oficis Artístics Tortosa, a més dels treballs bibliogràfics. Pertany a la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi. Una altra de les premiades va ser Carme Pinós, arquitecta i urbanista. És la responsable del disseny de l'edifici de les delegacions del govern projectat al nucli antic de Tortosa. En total es van lliurar creus de Sant Jordi a 27 persones i 15 entitats en una gala que va tindre lloc al Teatre del Liceu de Barcelona. En el seu discurs, el president de la Generalitat, Artur Mas, va remarcar que els premiats d'enguany amb la Creu de Sant Jordi constitueixen un mosaic de la Catalunya d'avui i que presenten una harmonia del tot. En representació dels guardonats, l'actriu Emma Vilarasau va fer un parlament en el qual va fer un toc d'atenció davant les injustícies socials i la precarietat laboral que esclafen la veu i l'anhel, va dir, d'una gran part dels ciutadans. Té 83 anys i el cap molt clar. El lingüista tortosí Joan Beltran viu envoltat de llibres i és que, malgrat l'edat avançada, continua investigant i publicant. Aquesta tarda rebrà la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya en reconeixement a la seva àmplia experiència com a professor de cursos de català i de reciclatge durant els anys de la transició, en un moment de feblesa de la llengua catalana. L'any 78, quan vam començar el reciclatge, en totes les Terres de l'Ebre hi havia 4 professors de català. I segurament que la gent que era capaç d'escriure el català en una certa correcció, a les dues dotzenes, ben just hi arribava.
quan tombo la vista enrere, veig la feina que vam fer. Si mirem d'on sortíem i veiem on som ara, tot i que encara no som on hauríem de ser, ni de lluny, però la feina que s'ha fet és força important. La Creu de Sant Jordi també servirà per destacar el seu treball en un àmbit especialitzat, l'estudi de l'estàndard occidental de la llengua catalana, i en especial del dialecte tortosí. I és que Joan Beltran és autor de mitja dotzena de llibres sobre les formes dialectals que són el centre d'una trajectòria fonamental al servei del coneixement i la difusió de la llengua catalana. La llista de noms de persones i entitats de les Terres de l'Ebre distingides amb la Creu de Sant Jordi és des d'aquesta setmana una mica més àmplia. Dimecres, el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, va condecorar dos representants de la societat i la cultura del territori. La primera, la Reial Arxiconferia de la Cinta de Tortosa, va rebre el guardó en consideració a la llarga trajectòria històrica, i és que fa 400 anys que es va fundar amb l'objectiu de mantindre i impulsar el culte a la Mare de Déu, patrona de la ciutat. El primer majordom, Paco Vinyes, va recollir la creu de mans del president. L'altre guardonat vinculat amb l'Ebre és la llibreria Serret de Vall-de-Roures. El govern català li reconeix així la llarga dedicació a preservar i difondre els valors de la cultura i la llengua catalana, més encara quan la seva activitat ha esdevingut referència al Matarranya i a l'àrea més pròxima de les Terres de l'Ebre. El guardó el va recollir el responsable de la llibreria, Octavi Serret. El lliurament de les Creus de Sant Jordi de 2017 ha reconegut 29 personalitats i 24 entitats del país, entre les quals l'actor Josep Maria Pou, el periodista Josep Cuní, l'esportista Gemma Mengual o l'historiador Borja de Riquer. Europa i Amèrica del Sud avalen el seu prestigi mundial. Joan Panisello i Chavarría, ceramista. És un dels creadors d'art ceràmic més destacats, tant per l'originalitat de les formes com per la innovació i l'experimentació en textures i colors, que l'han portat a elaborar més de 10.000 mostres de colors diferents en els darrers 50 anys. Home, una sensació d'alegria, una sensació de plenitud, una sensació d'estar content en el meu país, perquè el meu país me demostra que el que he anat fent ha tingut un cert interès. Ha interessat aquí, ha interessat fora, ha interessat a molts de llocs i, sobretot, perquè ho he passat molt bé fent tot el que he fet. Que en la vida, jo crec que aquesta és una de les coses que més t'enriqueixen. Fer allò que t'agrada. La veritat és que allí van fer-ho constar la meva tenacitat en les formes, en els colors, en les textures, en les meves sortides a nivell europeu i èxits a nivell internacional, a nivell sud-americà, que hasta fa un mes encara tenia contactes i classes i lliçons magistrals, i n'he fet a Finlàndia fa 3 mesos, a Argentina n'he fa 1 i mig, o sigui, no paro, m'he bellugo molt. A més, m'he bellugo amb gent que em coneixen d'altres ocasions, d'altres vegades en les que he estat presencialment impartint classes i tal. I clar, això és una satisfacció, perquè com te deia, tot això per a mi són xaleres, és un joc de felicitat, no us he dit, m'han donat un premi, però mai fotut una palissa, mai pegat un... Encara porto... No, ho he passat pipa i endamunt van imprimint. La rama esta del crear, del buscar set peus al gat, de l'intentar, en fi, anar millorant el que veus, el que coneixes, el que saps, per descobrir nous camins, aquesta ha sigut la meva passió des que era petit. Jo fa 15 anys, 16 ja, 16 que estic jubilat. Però clar, la jubilació és una cosa oficial, eh? Que si te la creus molt, molt, molt i comences a dir, ah, que com que ara jo ja estic jubilat, ja m'arropixo. No, i jo, en estos anys que fa que m'he jubilat, he treballat com en ma vida,
ha sortit com en ma vida. Estic fent fins a 38-40 quilòmetres anar i tornar en un puesto seguit, que no havia fet en ma vida. Per tant, m'estimulo diàriament, perquè si al cos li dius que et repenges, ell se repenja. Tancar portes és de les coses més perilloses perquè tu ets el primer que t'hi pegues el nas. Perquè diu, ara passaria, però com he tancat la porta no passo. No. Portes obertes en això, en amistats i en tot. Per tant, no sé què és el que pot sortir d'aquí, però poden sortir coses perquè les possibilitats hi són, les ganes també, la salut també, que es pot demanar més. Però son pare, però ton pare, només té que fer-se càrrec de nosaltres. Ho apanyarem. Miri aquí, sisplau, senyora Zoraida. Molt bé, miri aquí, sisplau. La coneguts fa poc. I aleshores m'he posat deures de... Carrar-nos? És una altra cosa, és una altra cosa. Demà, deixem-ho dir-ho, perquè em sento molt orgullós, treballa a la ONU de traductora. Molt bé. Impressions semblants. Jo també tinc una falta, si us en recordo. És el Parlament i... El que surt d'allà afectarà les seves vides i els agrada. Van donar una part del fons al Col·legi d'Abogats, a la biblioteca del Col·legi de... Caiguda... El de Tortó, el que vam fer Tortó, que vam organitzar nosaltres. Allò va tenir un ressò emocional. I va ser preciós, se mereixen... Però no només els de les Terres de l'Ebre, eh? Quan vas venir a la creu de Sant Jordi, que ens vas dir, realment ara està molt millor. Si és una actitud... Acostumava a esquematitzar una mica